Bon dia, coneix literaris. Avui us porto una recomanació del llibre Quantic Love, que jo us vaig dir per Instagram, @literatura, que en breus la penjaria. Per tant, aquí la teniu, Quantic Love, de l'autora Sònia Fernández Vidal i de l'editorial Fanbooks. La seva primera edició va ser el 2012. Per tant, comencem. Bé, doncs el llibre, com ja he dit, és Quantic Love de la Sònia Fernández, que no sé si coneixeu la Sònia Fernández. Ella és doctora en física a la UAB i també és professora i també ha col·laborat en diferents centres més prestigiosos, com per exemple el CERN, que més endavant parlarem, i també ha escrit el llibre que és bastant conegut en ella, La porta dels tres panys, on també introdueix la física en una història. Doncs bé, aquesta història de Quantic Love va sobre una noia que es diu Laila, que és cambrera a un restaurant que està a prop del CERN. Què és el CERN? Doncs bé, el CERN és el Centre Europeu de Recerca Nuclear. Us diré un secret. És on està l'accelerador de partícules, a Ginebra. Al principi aquesta noia anava una mica perduda perquè envoltada de cervellets de la ciència, doncs és normal, perquè ella és una cambrera que té prous coneixements de física però que no arriba a tant nivell com els altres. Es troba envoltada d'aquests científics en un restaurant i un dia coneix a l'Alessio, que és un periodista que li fa pensar que no és l'única persona que té un baix nivell de física, comparada amb la seva companya d'habitació, Angelina, que és tot un cervellet de la física, però quan li parles de nois i de festes i de sortir, canvia totalment de persona, o sigui que és un bon personatge. Doncs bé, per acostumar-s'hi al lloc, la Laila va a unes rutes on s'expliquen moltes coses sobre el CERN i sobre l'entorn on està ella. I el guia es diu Brian i és força atractiu per la Laila. Al llarg de la història i entre anècdotes i frases que es van explicant sobre la física, la Laila s'enfronta al gran dilema: escollir entre dos amors. Primer de tot tenim l'Alessio, un periodista atractiu, i per altra banda tenim el Brian, un científic que també li sembla atractiu, però que sobretot amaga un secret molt gran. Bé, doncs, al llarg del període que m'estava llegint aquest llibre, he anat penjant fotos a Instagram de les frases que més m'han agradat, però no vaig penjar una que surt a la contraportada que també m'ha agradat. Quan descobreixes que la ciència és sexy i que l'amor és l'energia més poderosa de l'univers. Per què m'agrada aquesta frase? Doncs perquè canvia com els rols de les paraules. L'amor seria el que és sexy, i la ciència, en teoria, és l'energia més poderosa de l'univers. Doncs no, aquí diu el contrari. Llavors trobo que és divertit canviar els rols d'aquestes paraules. Tots els personatges en general m'han agradat i trobo que està com variat, perquè dins del CERN, que és de l'entorn científic, doncs penses, tots els personatges serien els típics científics que només estan per la ciència i no pensen en res més. Doncs no, tenim l'Angelina, que és la companya d'habitació de la Laila, que és una persona que se li dona superbé la ciència i treballa molt amb la ciència, però que quan surt de la seva feina canvia totalment de persona. Després tenim el periodista, que és l'Alessio, que té un baix nivell de ciència, però tot i així és un científic, i després tenim el Brian, que aquest sí que és el científic que quan et parla no entén res del que diu, però bueno, s'accepta igualment, i doncs, la protagonista, Laila, que és una cambrera que s'introdueix dins d'aquest món. Després d'haver-me llegit aquest llibre, el que em queda és que tot el que nosaltres veiem que és avorrit, perquè podem dir la física és molt avorrida, però si ho mirem amb altres ulls o des d'altres perspectives, com per exemple la Laila mirant des del cambrer i coneixent des de cambrera i coneixent a altres persones, doncs potser no és tan dolent del que et pensaves. Llavors trobo que és divertit.
I doncs bé, us vaig dir en un vídeo que vaig penjar a Instagram, a Rock una literatura, torno a repetir, que volia que col·laboréssiu vosaltres dient la vostra opinió sobre aquest llibre, si no us l'heu llegit doncs endivinant a veure què passa, o dient el que canviaríeu sobre aquest llibre, etc. I bé, tenim un comentari de la Mireia, moltes gràcies Mireia per col·laborar, i diu: hola, jo m'he llegit el llibre i m'ha agradat moltíssim, però el que canviaria seria el final. M'hagués agradat que acabés d'una altra forma. Doncs bé, coincideixo amb tu, a mi també m'ha encantat, la veritat, que el fet de barrejar la física i la història d'amor fa que sigui diferent de les simples altres històries d'amor, i això és el que més destaco d'aquest llibre. I també et vaig preguntar com canviaria, o sigui, què volies canviar d'aquest final, i coincidim també, no volem fer spoilers, per tant no direm com acaba o com volem que acabi, però també coincideixo amb tu que m'hagués agradat que acabés d'una forma diferent. Però bueno, no passa res, acceptem el final i també li donarem una oportunitat. Moltes gràcies Mireia per participar. Ara el dit en nom de la física, no us penseu que tot el llibre va de física, perquè no és així, sinó que va sobre una història d'amor i t'introdueix petites coses de la física. I bé, doncs, aquest llibre me'l vaig llegir els primers dies de confinament i trobo que és una manera divertida de passar l'estona i que a part pots aprendre moltíssimes coses. Aquesta novel·la la recomano a persones de la meva edat, o sigui, juvenil, però també no passa res si persones més grans se la llegeixen, trobo que és ideal per qualsevol edat, menys edat de més infantil perquè potser no entendrien res. I bé, fins aquí el vídeo d'avui. Moltes gràcies Mireia per participar amb nosaltres en aquest vídeo. Si us ha agradat que faci això, doncs comenteu i ho farem més seguidament amb els llibres. I espero que vosaltres passeu unes bones setmanes de confinament. Ara ja ho dic en plural perquè no sabem fins quan s'allargarà, però cap problema. Hem d'aprofitar el temps i llegir molts llibres. I aprofiteu molt el temps, no deixeu que l'avorriment us absorbeixi, aquest és el meu lema sobre el confinament, així que a llegir moltíssim i a gaudir d'aquestes estones lliures que tenim, però sobretot no penseu que són vacances. Hem de treballar, però a la vegada tenir plaer de poder llegir els llibres que vulguem. Fins a la setmana que ve. Adeu!